La Fira de Sant Martí ja celebra la 40a edició del 16 al 19 de novembre amb algunes novetats. Entre elles hi ha la nova imatge gràfica en la que prenen el protagonisme les races autòctones i el nom del patró de Banyoles. A banda d'aquests canvis, la programació també ha patit algunes modificacions. Per exemple, la inauguració de la fira es farà dissabte al migdia i no el divendres al vespre, com era habitual. Com cada any, es portaran espectacles eqüestres professionals que enguany aniran a càrrec de Florin Cristinel Harabor, que farà una actuació de volteig cosac i posta hongaresa. Loren Galinier i els seus cavalls comedians, Lluís Pell farà una exhibició de doma natural i Jaume Planes mostrarà quatre dels seus carruatges. Així mateix, també es comptarà amb una actuació del Pla de l'Estany, que és una iniciativa que es vol potenciar any rere any. Dintre l'espectacle dels professionals hi haurà una noia, és l'Inti Schenkel, que farà una demostració, que és amb el cavall de Can Boada, en russo, farà una demostració de la seva habilitat d'home en llibertat. Serà un principi i l'any que ve intentarem cada vegada incorporar una persona nova a que faci una disciplina o una activitat aquí al Pla de l'Estany que vingui a fer la demostració en el que és la fira. La companyia Excalibur oferirà un espectacle eqüestre amb foc de la mà de l'Associació Banyoles Comerç i Turisme. Altres activitats seran el concurs de carrusels, els concursos morfològics o qui encercla el burro, que es va començar a fer l'any passat. Enguany també hi haurà una concentració de panons de Sant Antoni. En total, des de divendres fins diumenge es faran desenes d'activitats, moltes d'elles simultànies per garantir que tots els públics puguin trobar el seu espai. Una fira rica, si la gent es pot moure i pot anar a veure diversitat de coses. Si la gent va fer una volta i s'està una horeta allà i marxa, aquesta gent no faria en fira. La fira és que la gent pugui gaudir de tot, de moltes coses, no? I que es pugui passar 3 hores i no avorrir-se. Al contrari, sempre coses noves. Aquest és l'esperit de la fira, no? I jo penso que això s'ha aconseguit. Diferents activitats a la mateixa hora, per tant la gent en pot gaudir simultàniament. Pel que fa a la mostra de races autòctones dels Països Catalans, hi haurà unes 350 animals de pràcticament totes les races pròpies de Catalunya i enguany se li suma la vaca de l'Albera, que fins ara mai havia estat present. També es farà la fira multisectorial Fira Estany amb 52 expositors, la majoria de negocis de la comarca. Hi haurà un mercat d'artesania amb més d'un centenar de parades i la fira del dibuix i la pintura.